encara estem acostumats a les grans multituds. Evidentment és broma, eh? Ja estem acostumats a que no tinguem massa massa públic, però vaja, pocs però escollits, no? Bé, doncs benvinguts a l'Arxiu Històric de Tarragona. Molts de vosaltres ja ens coneixeu la casa, d'altres potser no hi heu estat mai. És un arxiu d'àmbit provincial, també des de l'any 82 fa funció d'arxiu comarcal del Tarragonès. I avui havíem pensat, amb motiu del Dia Internacional dels Arxius, dedicar una sessió a posar en valor el paper dels arxius en una qüestió punyent, una qüestió d'interès social, com és la desaparició de nadons, la desaparició forçada de nadons. I per posar en dret de relleu el paper dels arxius, de fet, els arxius com a testimonis i com a garantia dels drets de les persones, doncs, són un element molt important, són un element principal, no? Jo diria que a vegades poc valorat i poc conegut, i que des de les mateixes administracions sovint no s'hi dona el suport que potser mereixerien en aquest paper que ens toca jugar. Però vaja, nosaltres des de l'arxiu ens esforcem perquè aquest reconeixement existeix i per fer difusió en la mesura que podem. I per això avui li hem anomenat aquesta sessió d'avui com a sessió divulgativa, perquè de fet volem divulgar, doncs, aquest paper dels arxius en aquest tema que avui tractarem, i sense descartar que en el futur es pugui organitzar algun altre tipus de trobada, de jornada més continua. Però per parlar avui d'aquest tema i en un àmbit més divulgatiu tenim dues entitats que ens en podran fer, ens ho podran explicar de manera bastant clara. D'una banda tenim Arxivers Sense Fronteres, la seva presidenta, la Rosa Carreras, i Arxivers Sense Fronteres és una entitat que va néixer als anys 90 del segle passat, s'ha de dir així, i que té una trajectòria, doncs, en la defensa dels drets humans, de posar en valor, donar relleu als arxius en aquesta defensa dels drets humans, doncs, de molt llarga trajectòria, no tan sols aquí a l'Estat, no a Catalunya, sinó arreu del món. Per tant, la perspectiva que ens pugui aportar la Núria des d'Arxivers Sense Fronteres a mi em sembla que serà molt, molt interessant. De fet, el desembre de l'any passat em sembla que Arxivers Sense Fronteres va dedicar al Congrés aquest tipus de problemàtica que existeix, no? La cerca dels orígens dels nadons, diguéssim, no? Dels nens. I després també, doncs, tenim la participació, estem molt contents, de l'Observatori en la desaparició forçada de menors, i ens acompanya la Neu Roig, que és la presidenta, i el Santi Castellà, que són membres també del comitè científic, si no vaig dir. Ells també ens aportaran aquesta perspectiva més específica, potser no tant des de la perspectiva com a arxivers, evidentment, perquè no ho són, però també de la perspectiva com a usuaris, no? I hem volgut anomenar aquesta sessió Llums i Ombres, en el sentit de que els arxius podem aportar llum, podem aportar claror, podem donar solució a vegades a cerques d'aquest tipus així, però també hi ha ombres, hem de ser sincers, hi ha qüestions, doncs, temes de dificultat d'accés, per qüestions de desaparició de documentació, per qüestions d'arxius que no funcionen bé, o que simplement no existeixen, o que s'ha fet desaparèixer documentació, a vegades potser per mala voluntat, se'ls hauria de mirar cas a cas, no? Doncs, en el títol d'aquesta sessió hem volgut posar de manifest aquestes dues vessants dels arxius, no tant la seva utilitat com a vegades les pegues que ens poden trobar. Per tant, donarem després la paraula als ponents, però abans jo vull donar la benvinguda, estem molt contents de tindre aquí a la directora dels Serveis Territorials de Cultura de Tarragona, des d'on se'ns dona un suport molt, molt important perquè pugui fer activitats com la que estem presentant. I tenim avui aquí la Lourdes Malgrat, i agraïm molt que ens vulgui acompanyar i que ens dirigirà les paraules. Gràcies a tu, Ricard, per convidar-me a venir en aquest acte. Sempre
m'encanta venir a l'arxiu, de fet m'encanta anar als arxius. És molt important la tasca que es fa des dels arxius i crec que és encara més important visualitzar-la perquè per donar-la a conèixer la ciutadania i que tothom sigui conscient d'aquesta necessitat que hi ha de preservar la memòria, de donar-la a conèixer i de treure a la llum tots aquells tresors i secrets que contenen els arxius. Aquesta celebració d'aquesta Setmana Internacional dels Arxius té aquest lema de Som exploradors d'història, es diu un eix de l'equip. És un lema molt maco, ser exploradors d'històries, penetrar en el món dels arxius, anar perseguint totes aquestes històries que encara que l'arxiu té, però que encara d'una manera divulgativa no es coneixen. I per tant us convido, bé, els que sou aquí ja sou convençuts de tot això, però llavors per tant us convido a convèncer altres nous exploradors que puguin venir a adentrar-se en algun dels arxius. En aquesta setmana, no, el dia 9 de juny, que és el Dia Internacional dels Arxius, aquest esdeveniment està promogut pel Consell Internacional dels Arxius i se celebra arreu del món. Els arxius catalans se sumen a aquesta iniciativa fent aquesta Setmana Internacional amb una programació d'activitats per a tots els públics. Penseu que avui, demà, passat demà, hi ha un munt d'activitats a tots els arxius. Podeu anar a seguir-nos, diverses també, per donar a conèixer doncs, tota aquesta feina. La sessió d'avui, aquesta sessió divulgativa, que es deia el director, crec que és una sessió molt important. Treballem temes, un tema tan sensible, no? Tan viu i tan vital com és el tema dels nens perduts. No? Aquest títol que hem posat, no? El paper dels arxius en la desaparició forçada dels menors, llums i homes. És una sessió molt necessària. Seria una sessió que, a banda del públic que tenim aquí, hauria de ser un públic evidentment nombrosíssim i bé, no sé si podem tenir manera de fer-ho, en tot cas, l'any vinent. En tot cas, doncs, anem reparlant perquè aquesta és una tasca molt important. Per la meva banda, res, la representació del Departament de Cultura del Servei d'Arxius i dels Serveis Territorials de Tarragona, jo no puc altra cosa que agrair la feina que fa l'Arxiu Històric de Tarragona. Amb els recursos que hi ha es fa brillar i també amb l'espai que hi ha es fa brillar més encara. Per tant, aquí darrere hi ha un esforç no només professional, sinó vocacional i humà, que cal posar en valor, reconèixer-lo i valorar-lo moltíssim i encoratjar-lo, que no decaigui mai doncs, tot aquest gran esforç per Tarragona i pel país. Gràcies, Ricard, i et passo la paraula. Molt bé, doncs gràcies, directora. Ja sabem que podem comptar molts recursos l'any vinent per la sessió de 20 minuts així. Ha quedat clar. Però ja començarem, si m'assembla, a l'Arxiver Sense Fronteres. Jo vull dir que ara connectarem el projector. El projector aquest i les dues persones que estan al mig. Ja ho està allà. Els tocarà just amb els ulls. És un tema que ja coneixem. Penseu que es va visitar un dia una consellera de cultura d'avui a l'OES i li va passar igual. Va haver de pagar el projector perquè li posava els ulls.
primer lloc, donar les gràcies al Ricard i a l'Arxiu Històric de Tarragona per haver-me convidat, Arxivers Sense Fronteres, que ell coneix molt bé, i haver-nos convidat a l'entitat a participar en aquesta sessió. Amb la Neus ja fa temps que ens anem coneixent, que anem participant en coses conjuntes. El que passa que, en primer lloc, com que algú de vosaltres no sabeu el que és Arxivers Sense Fronteres, us faré una pinzellada així ràpida del que és l'entitat, d'acord? Vull parlar-vos una mica de què som, què fem, per què ho fem i quins projectes tenim. Però bé, ja us dic, anirem ràpids i després parlarem de tot el tema de la sessió. Bé, en el tema de qui som, doncs, som una entitat sense ànim de lucre que neix l'any 98. Com podeu veure, hem portat el rodar, que estrenem aquí perquè fa 25 anys, enguany fa 25 anys que es va crear. Què fem? Doncs, som una colla d'arxivers, ja en el 98, arxivers inquiets, que van rebre encàrrecs de cooperació internacional en l'àmbit dels arxius, en l'àmbit de la protecció del patrimoni documental. Es va començar per Bòsnia-Herzegovina, es va fer en altres països. Ho fem, doncs, això que us comentava abans, no? L'associació es va crear per voluntat d'uns arxivers i des d'ençà, doncs, que any rere any s'han anat fent diferents projectes. Els perills l'objectiu d'aquests projectes, doncs, és per afrontar perills com poden ser la destrucció d'arxius i documents, que aquí aniria molt implicat amb el tema que estem parlant avui. Arxius sense recursos, això vol dir que pots tenir una pila de documents, però si no hi ha arxivers, no hi ha gent qualificada per poder-ho tractar, fer el tractament correcte, doncs allà és com si no tinguessis la documentació, perquè mai trobaràs res. Restricció de l'accés i la desclassificació a la carta, és a dir, cal tenir una normativa molt clara de desclassificació i que els estats siguin valents a l'hora de poder desclassificar la documentació, encara que tracti de temes que puguin coure a més d'un, no? Hi ha països que ho han fet molt bé, hi ha d'altres com l'estat espanyol, doncs que això encara ho té bastant pendent. La importància de la conservació dels arxius, doncs, com veieu aquí, és posar els documents originals, fiables. Aquí ara ens trobem que amb la transformació digital s'ha de tenir molt clar com fer-ho, perquè es pot malmetre el document o es pot tergiversar o la conservació no queda tan clara. No? Després, és un element clau per la memòria històrica, peça fonamental per la defensa dels drets humans i com a element de control d'eficàcia eficiència i eficàcia dels estats. Imprescindible, com us deia abans, els recursos necessaris, tant econòmics com humans, i arxivers preparats, gent que sàpiga de la professió. La destrucció dels arxius tant poden ser desastres ecològics com fet expressament perquè hi ha hagut una guerra o perquè, bueno, com podrem veure aquí, hi ha hagut entitats que han destruït, no? O, com a mínim, no sabem on és aquella documentació perquè saben el clau que pot ser en segons quins temes, no? Resoldre algunes incògnites que encara tenim pendents. Això va començar als anys 90, des d'Europa, l'ICAN, el Consell Internacional d'Arxius, ja va formar tot el que era les seccions, i una d'elles va ser la d'Arxius i Drets Humans, no? Que tractava
volia tractar la documentació d'aquells països que venien d'una guerra o d'un conflicte bèl·lic important i feien el pas cap a la democràcia. És a dir, la importància de conservar tots aquests fons documentals que més endavant han permès portar als tribunals amb molt treball i molta feina a militars i als responsables d'atrocitats de lesa humanitat. Bueno, els projectes, aquí podeu veure tots els projectes que des del principi s'han anat fent, com els de formació a Bòsnia i Herzegovina un cop va acabar la guerra, perquè teniu en compte que quan hi ha una guerra hi ha molta gent que s'exilia i molts d'aquests arxivers o els responsables dels arxius i les biblioteques van haver de marxar. Aleshores ens vam trobar, bueno, la gent que va anar a formar des d'Arxivers Sense Fronteres es va trobar amb gent molt voluntària que tenia moltes ganes de recuperar la documentació però que no tenien una formació específica. Aleshores se'ls va anar a donar aquesta formació. És un dels projectes, la pot aquesta de formació que es fa des d'Arxivers Sense Fronteres. Després hi ha el tractament, la preservació de l'arxiu del bisbe Pere Casaldàliga, altres de règims repressius a Iberoamèrica, repressió a l'Uruguai, el de la Comuna de Fes, són tot diferents projectes que s'han fet, no són sempre iguals, és a dir, una vegada vas per una cosa i una altra vas per una altra. Aleshores, un d'important va ser l'Arxiu del Terror a Paraguai, que entre els anys es va trobar documentació entre el 54 i el 89, que el desembre del 92 es troba documentació que oferia un dibuix del que havia estat l'operació Cóndor. És a dir, en segons quins arxius d'altres països no es trobava res i justament a Paraguai el que se li diu l'Arxiu del Terror doncs es va trobar suficient documentació per fer el resseguiment dels països que estaven implicats, que això lligaria molt bé amb el que també parlarem avui, és a dir, on es pot anar trobant tota aquesta documentació, com millor no trobarem en el lloc que en els fons documentals que han desaparegut o que en principi haurien d'estar allà, però potser trobem en algun altre fons documental o fins i tot en algun altre país doncs aquella documentació que se'ns ha privat aquí de poder consultar o de conservar. Aleshores aquest va ser molt important perquè a més també es va descobrir, doncs, es va donar a conèixer la implicació també dels Estats Units amb tot aquest cop, no? D'estat i de l'operació Cóndor. Aquí us he posat unes quantes fotografies perquè veiem una mica algunes condicions en les que es treballa, com és l'arxiu de la República Àrab Saharaui Democràtica, és a dir, dels saharauis, no? Doncs que estan enmig de... Això és el camp de refugiats, però tenen un arxiu i van transferint documentació i la van tractant. Aquí és una mica perquè veieu això de la porta, és l'arxiu, que bé, és un arxiu amb molts problemes d'infraestructura i de tot, perquè aquí hi entra molta sorra. L'estat de conservació no és el més òptim. Aquí podeu veure el tractament de la documentació de la Comuna de Fes, que també podeu veure una mica com estava el tractament que es va fer. A l'Arxiu Històric de la Policia Nacional de Guatemala, que aquest s'ha parlat molt i se torna a parlar molt, perquè justament ara el que havia estat i des d'Arxivers Sense Fronteres hem fet manifestos, el que havia estat el director d'aquest arxiu ja fa potser 2 o 3 anys, que es va haver d'exiliar cap a Buenos Aires, a Rosario, crec que està, a l'Argentina, perquè el va començar a perseguir. És a dir, des d'aquest arxiu es van poder treure molta informació, molts testimonis, conforme certes persones havien col·laborat en fer desaparèixer persones, els oponents. Aleshores, amb tot el tractament de la documentació, clar, militars o gent d'estat que havia estat aleshores es va començar a espantar i ara, amb un canvi de govern que són doncs, més a favor d'aquests militars, de la impunitat, doncs no volen que això es toqui. Aleshores, el Gustavo Meoño, que era el seu director, va haver de marxar exiliat i ara està demanant fins i tot la residència a l'Argentina perquè sap que de moment no pot tornar al seu país. Hi ha un altre grup que és un grup d'apoyo mutuo, que també hem hagut de fer un manifest amb el seu suport perquè amb el seu president també tenen un arxiu molt potent i també l'estan perseguint.
I bé, fins i tot la fiscalia, alguns fiscals que estaven a favor de tota aquesta tasca, els han empresonat. O sigui que Guatemala era un d'aquells llocs que torna a haver-hi molta mala mar en aquest sentit. Això és el que es van trobar, és una fotografia que vam poder rescatar de Bòsnia i Herzegovina. Quines fórmules de cooperació hi ha? Doncs són diferents. Aquí veieu unes quantes, doncs el tractament de la documentació, la recuperació dels arxius, suport a la millora de les instal·lacions, que això ja és dir molt perquè, clar, amb això les infraestructures ja és necessari més recursos i més cooperació, a l'aplicació de les noves tecnologies, justament ara amb un projecte amb la recuperació de la documentació dels casals catalans, perquè aquest àmbit és més de memòria, estem fent un treball amb el casal de Toulouse amb l'aplicació de la intel·ligència artificial. És a dir, com un fons documental que nosaltres, els arxivers, no, acostumem a tractar des de ordenació, classificació, inventari i tota la resta de les tasques, doncs allà s'han atrevit primer a digitalitzar, perquè tampoc ens han volgut escoltar la cosa com sigui, però han volgut digitalitzar primer l'informàtic el que hi havia allà i ara amb l'aplicació d'una eina d'intel·ligència artificial a veure si el resultat és comparable al quadre de classificació que podem fer nosaltres. I això, bueno, ho estem treballant i després quan tinguem els resultats doncs ja ho expondrem per veure si és que sí, si és, pot ser complementari, una eina complementària que ens ajudi o bé es dispara molt els resultats i tampoc no, els esforços no valen tant la pena. Què més? Bueno, la formació del personal, tant la d'aquí com la de la gent, per exemple, els saharauis, tant han vingut aquí com nosaltres hem anat allà a fer la formació i l'impuls de les creacions d'altres seccions d'ACF internacional per tot arreu, des d'Àfrica fins a moltes de Sud-amèrica, doncs hi ha aquestes seccions. Aquí entrem en la desaparició, el tema que ens ocupa avui, la desaparició forçada de menors. Bé, faré un estat de la qüestió, o sigui, jo aquí no vinc a portar solucions perquè tampoc no les tinc i es tracta de poder compartir sobretot informació que moltes vegades fins i tot la Neus ens ha portat a nosaltres de molt valuosa perquè ella, bueno, tot l'observatori, heu estat treballant per tot arreu buscant aquesta informació i el que faré serà tractar una mica tot el que és la documentació de salut, que això ho va tractar un company, l'Adrián Cruz, que és d'Arxivers Sense Fronteres i que treballa al Departament de Salut, i faré una pinzellada de la documentació de justícia, que és on treballo jo. Aquí, amb la Guerra Civil, Dictadura i Transició, aquí ja hi hauria un tema a parlar, no? Perquè es parla molt de la documentació d'aquestes etapes, però a mi m'agradaria, i suposo que després la Neus ho podrà dir, que després de la transició es continua fent aquestes, com ho diríem, no malifetes, sinó aquest robatori o sustracció tràfic de nadons. Es continua. La llei de memòria històrica pot dir moltes coses, però no arriba tan endavant. O sigui, es torna a quedar en períodes molt concrets que ja una altra llei ja s'havien establert, però no avança en aquest sentit. Per tant, aquí tenim tot un període que segurament tornarem a estar mancats de normativa o de llei per poder continuar avançant. I després els arxius, o sigui, hi ha la destrucció sistemàtica de documentació, és a dir, documentació fins i tot a justícia que no ens ha arribat, que busquem, que de vegades ens fan alguna consulta i no la trobem perquè no la tenim. O sigui, una cosa és abans que es digués no sabem on és o no la trobem. Ara, a la xarxa d'arxius judicials, hi ha tota una colla d'arxivers que, des de fa molts anys, que estan tractant aquesta documentació. Aleshores, com a mínim, inventariada, la majoria o bona part d'ella ho està. Una altra cosa és que la traçabilitat, les mancances de part d'aquests fons, tot això també comporti un buit que no puguem arribar a trobar segons el que ens demana, no? Però vaja, està bastant treballat. Aleshores, la destrucció sistemàtica de documentació, tant sigui de diferents departaments com de fons privats, de clíniques privades,
I després els arxius fragmentats, que us comentava abans, que a vegades pot haver una part de l'arxiu d'uns anys, però que no sigui de tots els anys. A fons, aquí us he escrit, us he posat uns fons documentals vinculats amb la protecció de la infància, tot punt de cala, com pot ser la generada per l'administració, per la pròpia administració, la de la Junta Provincial de Protecció de Menors, els hospicis, cases socors, maternitats, delegacions provincials del Tribunal Tutelar de Menors, la de les delegacions d'auxili social, els centres de protecció de menors, el patronat de protecció de la dona i centres penitenciaris femenins. Aquí us n'he posat uns quants, segurament n'hi ha més, però de moment us he posat aquests. A les darreres jornades, com deia el Ricard, ja vam tractar aquest tema, la Neus va a l'Observatori, va estar convidat, també vam tenir Amnistia Internacional i una periodista, la Montse Armengou, de TV3, que també ha treballat molt amb els reportatges tot el tema de la memòria històrica. I tots doncs, arribaven a la conclusió de la dificultat de trobar aquesta documentació des de punts de vista diferents, però tots arribaven al mateix punt. No? Aquí la resolució, aquí en el Parlament de Catalunya ja en el 2019 ja hi ha una resolució sobre una estratègia catalana davant de la desaparició forçada de menors. El 22 d'octubre del 19, amb un acord de govern, es crea la Comissió Interdepartamental per la concreció d'una estratègia interdepartamental, tot el que segueix, que és molt llarg això, davant de la desaparició forçada de menors. La llei del 16/2020 del 22 de novembre de la desaparició forçada de menors a Catalunya, aquesta és la llei que és important i és la que ha impulsat, i gràcies al treball de l'Observatori de la Defensa de Desaparició Forçada de Menors, doncs es va aprovar en el Parlament aquesta llei. Sí que és veritat que el Parlament arriba fins on arriba, hi ha altres competències o aspectes que això ho ha d'aprovar la llei, diguéssim, la llei espanyola, però de moment tenim una llei del Parlament que això ja és molt important perquè a més és pionera, oi? Gairebé a tot l'estat. No sé si a Canàries vas comentar. Canàries tenen una llei anterior a la nostra, però només diu que s'han d'investigar aquests casos. O sigui, la potència de la llei catalana no la té l'altra. No la té. I a més no hi ha cap altra arreu d'Espanya. No, i la nostra es va passar un any, no? Santi, el Constitucional, quasi un any, el Constitucional de l'ANEC, abans, sí. Però intentant de parar-nos-la i avui estem encara sense el Parlament. Ja, que va costar molt i encara no hi ha el Parlament. Sí, però em sembla que si la vols fer molt. I el 27 d'abril del 2022 va ser quan vam signar un conveni a CEF amb l'Observatori, no? Com un marc de col·laboració que bàsicament no és que ells ens demanin documentació, sinó que bàsicament és l'intercanvi de coneixement, que jo trobo que això és molt important perquè, com deia abans, hi ha aspectes que potser a nosaltres no coneixem perquè estem més centrats en una documentació molt concreta i en canvi l'Observatori teniu una visió molt més àmplia de tot plegat. Però bueno, també des d'Arxivers Sense Fronteres, el que sabem, també hem pogut dirigir-nos, no, cap a alguns fons o cap a alguna documentació que es podria consultar, si ho deixen consultar. Bé, la documentació sanitària i la de salut, que és la que és un dels aspectes que es va treballar, doncs aquí hi ha tota una sèrie de normativa, en el cas de, sobretot, del que és les històries clíniques i dels llibres de registre de pacients, que són dos elements importants per saber els noms, cognoms, totes les dades del que ha passat amb la mare i amb els nadons. Tenim una llei del 2000 que ja exposa que la història clínica s'ha de conservar fins als 15 anys. Tot i així, des de la Comissió Nacional d'Avaluació i Tria Documental de la Generalitat de Catalunya, allà ja va haver-hi un grup de treball que va col·laborar, la Fina Solà, quan estava a la maternitat, el Departament Social, la DGAIA, Salut, i van col·laborar perquè fos, o sigui, que l'avaluació fos de conservació, aquestes històries clíniques fossin de conservació permanent, per tota la documentació que hi havia dins. Però a nivell de llei
doncs tenim aquesta llei del 2000, del 29 de desembre. Fins al 2003, a nivell d'estat espanyol, no es formulen les bases sobre el seu contingut, els possibles usos, els drets d'accés i la seva conservació. És a dir, des d'aquí ja es va donar un pas endavant abans de tenir, tornem a estar com ara, no? Abans de tenir la llei espanyola es va tenir la llei d'aquí, la llei catalana, que és el Parlament. A l'article 17 d'aquesta llei del 2002 era la conservació era 5 anys, és a dir, que encara es podia, la conservació era inferior. I després, amb la llei del 2015, del 13 de juliol, de mesures de reforma administrativa en l'àmbit de l'administració de justícia i del registre civil, s'estableix a nivell de preàmbul la realització de proves mèdiques, biomètriques i analítiques necessàries per a la identificació, sense tenir dubtes, de la relació entre mare, fill i filla, és a dir, que s'intensifiquen els controls en aquest aspecte. La Comissió Tècnica en matèria de documentació clínica treballa per la implementació d'unes proves biomètriques que són les de conservació de l'ADN de la mare i del fill, la de les empremtes dactilars de la mare i les empremtes plantars del nadó. És a dir, això és el que s'està fent actualment. Per tant, com a mínim, des dels anys 2000 ja s'ha establert una normativa que impedeix que pugui tornar a passar el que passava aleshores. I això també doncs, és important de tenir en compte. Què més? Una altra documentació que es pot consultar és el llibre de registre de pacients. També hi ha un reial decret, ja hi ha una normativa que parla de l'obligatorietat de conservar aquests llibres de registre i les dades que s'han de recollir. El número d'història clínica, data de naixement, sexe, les dates d'ingrés i d'alta, la sol·licitud i tipus d'ingrés i el diagnòstic d'ingrés i d'alta i tipus d'alta. És a dir, amb aquestes lleis s'acaba el buit legal que durant tants anys hi ha hagut per poder tenir tot aquest control i que no es produeixin aquests casos de sustracció de menors. Les sol·licituds d'accés a la documentació doncs, de vegades van directament al Departament de Salut, al Departament de Justícia de vegades ens arriba directament als arxivers o també des de la Direcció General de Memòria, que depèn del Departament de Justícia, i també a la Direcció General d'Atenció a la Infància i a l'Adolescència, la DGAIA, que aquesta depèn del Departament de Drets Socials. Dins de la DGAIA hi ha una unitat encarregada a la cerca d'orígens biològics. I bé, en el punt 5b de l'article 2 de la llei de la desaparició forçada de menors, aquí obligatòriament, és molt, per mi considero que és molt important que apareixi en aquesta llei, l'obligatorietat de que els subjectes privats, és a dir, esglésies, totes les clíniques privades, sobretot estem parlant també d'arxius eclesiàstics, que són els que també hi ha molta dificultat de consultar, doncs, si es demana, es pugui tenir accés. No sé això com anirà al final, perquè això és demanar molt, que obrir els arxius eclesiàstics, però a la llei ho posa, aleshores, si això es pot elevar a una llei estatal, aleshores s'ha de complir, en principi. Una altra cosa és que diguin que no ho tenen, però en principi ara ja hi ha una llei que això ho empara, i això és prou important. La documentació judicial i del registre civil, fins ara va ser la de salut, ara la judicial. De la documentació, mira, aquí és com un quadre de classificació del registre civil, no es veu gaire bé, perquè imagineu les sèries que poden haver-hi, les diferents classes de documentació que pot entrar en el registre civil, d'acord? O sigui, no, això potser ara ja hi ha sèries que no s'utilitzen, però això seria un quadre de classificació amb les diferents sèries i tal. Però de tota aquesta documentació, el que és important per poder trobar documentació en aquest aspecte és la documentació de la secció de naixements del registre civil, estem parlant del registre civil, les fulles declaratives de naixements, les inscripcions de naixements, documentació de la secció de defuncions, amb els lligalls d'avortaments, que aquests hi ha, almenys jo parlo pel meu sector, per la meva àrea geogràfica, hi ha molts arxius que no en tenen, hi ha d'altres que en tenen, però que han arribat molt poca d'aquesta documentació. Però la tenim localitzada, això sí. Certificats de defunció, expedients governatius
on es poden trobar naixements fora de termini, expedients d'adopció, procediments judicials, civil i penal, i llibres de registre d'assumptes civils i assumptes penals. Això seria una mica aquella documentació que pot ser susceptible de contenir aquest tipus d'informació. El problema, això que us deia, no? El problema principal és que la integritat d'alguns d'aquests fons no han arribat. Això vol dir que doncs, és un problema afegit a que sigui que la recerca sigui exitosa, i és vital l'organització, això com he comentat, com a Arxivers Sense Fronteres, però és que com a arxivers, tothom que treballa en el món de l'arxivística sabe que és vital poder tenir la documentació tractada per saber realment què és el que tenim. Una altra cosa serà la normativa d'accés, si es pot accedir fàcilment, si no, però la documentació s'ha de tenir ben tractada, inventariada, i saber per saber què és el que disposem i de què és el que podem respondre, no? O sigui, quan vingui una sol·licitud, saber el moment o una mica de recerca, doncs, que aquella pot ser, això, el resultat pot ser exitós o pot ser que no ho tinguem. Però insisteixo en això, insisteixo en que per tenir això, i ara vaig en defensa del col·lectiu, per fer això es necessita molts recursos. I no allò recursos minsos que ara venen a tractar, no, no, que tenir un bon cos d'arxivers que pugui tractar tota aquesta documentació. Això és el que ja heu vist. I les propostes que des d'Arxivers Sense Fronteres fem en aquest àmbit, entre unes quantes que segur que podríem ampliar, però a disposar de la informació correctament organitzada, l'obligatorietat de conservar la documentació vinculada a la cerca biològica, transferència dels arxius públics, és a dir, tot allò que estigui en arxius privats, doncs que ho tinguin ells, però que ho tinguin segons la reglamentació, difusió a totes les administracions públiques i privades i a totes les associacions vinculades a la cerca dels orígens biològics, d'aquest tractament, d'aquest treball, d'aquestes organitzacions que estan treballant en aquest àmbit, perquè potser alguns, hi ha entitats com, recordo unes jornades que hi havia, l'Associació Històrica, no, l'Associació de Recuperació de la Memòria Històrica, que bàsicament allà, perquè això és un tema que va sortint en totes les jornades, que bàsicament allà el ponent que va venir ens va dir que era d'aquelles tasques gairebé impossibles. Vale? Doncs fer una difusió més àmplia i apostar des de les institucions per saber el que tenim ja fins i tot a nivell estatal. Tenim suficients eines per compartir el coneixement. No? Doncs anem a fer això. Recursos per a l'organització de la documentació, com us deia abans, l'aprovació d'una llei d'arxius estatals, aquí fins i tot diria més l'aprovació de la llei que sigui l'homòloga a la llei catalana aprovada pel Parlament, i treballar intensament per obtenir l'accés als arxius eclesiàstics i tot el que se'n deriva del món eclesiàstic, perquè no és només l'arxiu eclesiàstic, sinó que poden haver-hi hospicis, poden haver-hi cases cuna, poden haver-hi moltes entitats que amb monges, amb capellans, doncs, tractaven, que estaven sota el paraigua de l'Església, no? I això seria molt important de tenir. I fins aquí. Ara sí. Moltes gràcies i bueno, ara dono el pas a tu. El dones tu? Sí? Doncs l'Observatori. Patrimoni que conforma la nostra història i
gràcies Lourdes, ens trobem molt sovint i això vol dir que s'estan fent moltes coses, però és veritat que en tots els àmbits de la cultura s'està fent una molt bona tasca, en gran part per fer un impuls personal. L'Observatori de la Desaparició de Menors, de la Desaparició Forçada de Menors, va néixer al Caliu de la Rovira i Virgili amb la tesi que va fer la Neus Roig en el seu moment, una tesi molt complexa perquè havia fet històries de vida de tots els casos que s'havia anat trobant i investigant des de l'àmbit de l'antropologia. I com sempre passa quan parlem de nadons robats, ens trobem amb multitud de dificultats per tirar les recerques endavant i apareixen en els llocs més insospitats i en tots els espais polítics i administratius, resistències que a vegades costa d'entendre si no es pensa que hi ha una mà negra que intenta preservar els delinqüents que van fer aquesta activitat. No? Em va venir a veure un dia, que era el professor de Drets Humans a la facultat, em va venir a veure i vam decidir, per superar alguns obstacles, ampliar molt la tesi. Vam demanar un historiador, el Fernando Martínez, actual secretari d'Estat de Memòria Democràtica, d'una de les persones que des de la Universitat d'Almeria més treballava amb el tema de la repressió franquista, que portés una part de la tesi, i jo vaig assumir la part jurídica. La tesi va ser valorada amb un excel·lent cum laude i a partir d'aquell moment vam decidir, convocant a diferents associacions de víctimes i persones relacionades a la, que vinguessin a la Rovira i Virgili, i constituir l'Observatori per donar una veu universitària, acadèmica, científica, a tot aquest món tan complex on veiem que sovint les entitats de mares o de fills s'enfrontaven entre elles, tenien problemes de protagonisme, hi havia vocació de portar-les a les televisions a fer amb un cert morbo les seves històries, però que el tema continuava aturat com continua desgraciadament aturat. Deia el Ricard que havien ficat ombres i llums. Hi ha moltes, moltes, moltes més ombres que les poques llums que s'han aconseguit per desgràcia. Vale? I és difícil d'entendre les resistències que es generen amb aquest tema. I podríem mirar de fer-ho, de difuminar-ho molt i dir tota la història de la humanitat hi ha hagut robatori de nadons i per tant, bueno, saludat al llarg de la història, que hem d'investigar, investiguem des de molt lluny, comencem a pensar què passava en l'època romana i en el segle XVIII i tal, però el cert és que durant la Segona de la República, un govern democràtic, un grup de generals feixistes, en contra del jurament que havien fet, van donar un cop d'estat contra la democràcia legítima i van començar una història duríssima de terror on una de les principals perjudicades que no s'ha posat de manifest són les dones. I encara no som conscients del dany pervers i profund que es va fer contra les dones durant tota la guerra civil i el franquisme. El meu darrer article sobre el tema es titula Causa general contra la mujer, el franquismo, causa general contra la mujer, perquè és una història veritablement esgarrifada. I al llarg de la tesi amb la Neus van identificar tres grans moments històrics. El primer, que té un protagonista molt clar, Antonio Vallejo Nájera, psiquiatre, coronel de l'exèrcit, que ha format amb els camps de concentració i amb experiments del govern nazi, retorna a Espanya per col·laborar amb el tema de presons femenines contra al costat del franquisme i elabora una teoria de com extirpar el gen rojo de les mujeres republicanes. I la seva idea és que abans dels 3 anys se'ls poden treure els nens, que aquests nens no tenen cap memòria de les mares, i comença una història brutal de repressió a les presons, on les dones republicanes, dones que no tenien sovint més culpa que defensar la seva família i que el seu marit, que havia fugit perquè havia estat lliurant o militant de l'UGT o militant socialista, pues, ara elles eren perseguides i van patir agressions sexuals, van patir maltractaments, condicions veritablement míseres a les presons,
presó, moltes morien de fam i per enfermetat, i si estaven embarassades, abans d'afusellar-les, esperaven que tinguessin els nens per donar-los a famílies afectes a presó. I aquí va haver-hi en aquestes persones papers d'algunes ordres religioses que eren les encarregades d'ajudar-les a que s'empenedissin del que havien fet, acceptessin la confessió i la comunió, i li recordaven constantment lo dolentes que eren i lo pecadores que eren. Aquesta repressió tan bèstia sobre les dones republicanes comença a apaivagar-se a partir dels anys 40, 42, 46, i apareix una nova fórmula de repressió centrada en l'Instituto de Protección de la Mujer, amb la presidència d'honor de Carmen Polo de Franco, organitzar tot un conjunt d'institucions del Patronato de Protección de la Mujer destinades a la repressió més dura de la dona, amb aquesta idea del franquisme de que Espanya tiene que funcionar con la moral del convento i la disciplina del cuerpo. Llavors, noies que se'ls havia vist en nois, que havien anat a baix, que tenien una mala conducta social, que anaven sense les gruixudes mitges negres a missa, que no havien anat a missa, que tenien comportaments que no eren acceptables per la moral del règim, eren portades allà. No era una repressió penal, no havien comès cap delicte, però eren traslladades en règim d'internes i es comprovava si eren pures o no, que en el llenguatge de l'època si estaven enteres o no, i les que no estaven enteres eren especialment maltractades. Fregaven el terra de genolls, passaven homes a conèixer les lleures i es volien casar amb elles perquè s'havien quedat viure i necessitaven una esclava per acabar el seu dia, però sobretot això es produeix en el context d'una migració femenina molt gran del camp cap a la ciutat, noies que venien des de molt joves, 10-12 anys, a servir a les famílies burgeses i que estaven en una situació d'esclavitud, de que no tenien dies lliures, els controlaven qui era el seu nòvio, què feien en el seu temps lliure, el poc que tenien, estaven moltes vegades sense sou, menjant les restes de la família, amb habitacions tancades i insalubres, i tot això amb un clima d'acceptació social absolut. Quan alguna d'aquestes noies sovint patien assetjament sexual de los señoritos de la casa, i quan alguna d'elles quedava embarassada, acabaven en un d'aquests centres de protecció de la mujer, igual que si tenien conductes que es consideraven poc honestes. Hi havia les vigiladores de secció femenina que anaven als cinemes, als bars i tal, detectant quines eren aquestes noies per després enviar la policia per elles. Si una d'aquestes noies maltractada a la casa on servia, víctima d'abusos, decidia fugir, era trobada normalment per la policia i retornada a la casa. I a més patien la vergonya de no puedo volver al pueblo perquè m'han enviat a treballar ja que no sigui una càrrega de la meva família i per tant tinc que estar aguantant aquesta situació. Hi ha casos veritablement escalofriants. En alguna d'aquestes cases d'acollida es guarda la memòria d'alguna nena de 13 anys que cada any ingressava embarassada pel seu pare i que va tenir 4 o 5 fills, els quals al pare ja li semblava bé que fossin donats a famílies bien pensantes i afectes al règim. No? I es va generar tota una ideologia nacional catòlica de que una mujer sin hijos és un jardín sin flores, i per tant inclús amb algunes botigues d'ortopèdia es venien els coixins per simular a l'embaràs i no tenir fills. A part de la literatura, en un nivell de llibres dedica un llibre a aquesta situació, està explicat, doncs era un regal de Nadal de la dona que no havia pogut tenir fills per part del seu marit, comprar-li un nadó. I això hi ha totes les fórmules possibles, des del robatori directe, dir-li que el nen ha nascut mort, fins si eren bessons, dir que només hi havia un, si forçar-les a que signessin cartes renunciant als fills, induir-la
es a dir, serà una vergüenza, no encontraràs treball, te trataran tots com una prostituta, no sé què tal, perquè al final decidís oblidar-se del fill, i durant tots els anys del franquisme es produeix aquesta situació. Cada any entre 20 i 30 mil noies entren en aquests centres de protecció de la mujer. Aquests centres duren fins l'any 83, ja en ple govern socialista, quan una d'aquestes noies, després de patir el robament d'un fill, es tira de dalt a baix d'un dels centres, a Peña Grande, i el ministre Ledesma, el ministre de Justícia, ordena el tancament de tots aquests centres, diu que les que tinguin alguna causa penal passin als jutjats, no passa ninguna, no teníem cap causa penal, eren només males conductes socials, com la noia de Tarragona, que també als principis de la transició és ingressada, després de quedar-se embarassada en la bona família, ingressada per a Mata, i el metge fica com a motiu de l'ingrés ligera de Bragas. No? Doncs era aquesta la concepció que hi havia del paper de la dona, que no tenia cap dret, que no tenia drets civils, que per poder treballar estava autorització del marit, que les dones que havien accedit a una carrera i, per exemple, anar a l'advocada, que decidir si tenien que entregar una autorització del marit per poder exercir, per treure el certament de conduir necessitaven autorització, per tant estaven anul·lades civil, política i social. No? I tot això en els anys del desarrollisme, del gobierno de los López, de López Rodó, de López Bravo i dels tecnòcrates de l'Opus, es descobreix que aquest robatori de bebès pot ser un gran negoci. I a partir d'aquí comencen a aparèixer màfies organitzades que el que fan és cobrar, a vegades pagant. Hi ha documentació on apareixen els rebuts de pagaments periòdics que es compraven els nens i les nenes a plaços i el preu que tenien, que varien com un pis a Barcelona, es pagava aproximadament un milió de pessetes, i com comença a haver una sistemàtica d'enganys que amb la visió d'ara ens costa entendre com les dones podien patir aquest tipus d'engany, però hi havia tota una logística, una ideologia, una concepció que feia que tu podies entrar a un hospital i que et diguessin que el teu fill havia nascut mort i que tornessis a casa sense més explicació i sense veure. De fet, hi havia tres grans mecanismes jurídics per fer possible això. Un era el que es deia el parto anònimo. Si un nen no sabia quina era la seva filiació biològica real, es podia escriure pels pares que l'estaven tenint en aquell moment. I per tant hi ha molts nens que van ser inscrits amb els cognoms, que no saben que són adoptats i que ara estan descobrint, perquè les seves filles o netes tenen alguna malaltia congènita, que alguna cosa no quadra i que per tant la identitat biològica familiar en algun moment estava trencada. Després, per altra banda, la legislació sobre adopcions era absolutament obscurantista i permetia tot tipus de tregemanejes per evitar que els nens sapiguessin que eren adoptats i poguessin averiguar la filiació biològica real, però sobretot el Codi Civil, a l'article aquest que era 30 o 33, no me'n recordo bé ara, quan parlava de què era una persona, deia que la persona física era qui havia nascut i portava 24 hores fora del claustre matern i que tenia forma humana. Amb aquesta excusa, tot fins les 24 hores no tenia personalitat jurídica, no es tenia que inscriure en el registre, per tant es feia simplement un legajo d'aborto. Alguns dels metges que hem portat davant el tribunal per explicar per què no van fer el legajo d'aborto et diuen que no sabien ni què se tenia que fer. Després sí que van fer alguns i altres no, però utilitzen com a excusa, no sabíem què es tenia que fer el legajo d'aborto, però amb el legajo d'aborto no es tenia que ensenyar al nen mort als pares i per tant no sabien què havia passat i marxaven de l'hospital sense conèixer res. Hi havia tota l'explicació de que tu cuerpo ha sido la tumba de tu hijo ahora ya está cerca de Dios y lo que tienes que hacer es olvidarlo, seguro que la vida te dará otro hijo. Había todo un conjunt de justificaciones
connotacions morals, religioses, ni de mentides, de que el niño ha sido enterrado en el patio de l'hospital, inclús en hospitals que no tenien pati. Per tant, hi havia tota una arquitectura legal, jurídica, ideològica, que justificava tot això fins a finals del segle passat, fins a finals del segle XX, no canvia el codi penal. Ara, des del moment del naixement, s'ha d'inscriure amb el registre del nen, i per tant s'evita aquesta situació. La legislació d'adopció ha canviat absolutament i ara els nens adoptats tenen dret, quan tenen 18 anys, a conèixer tota la seva documentació. El Tribunal Suprem va dir que això del parto anònimo era il·legal, però tot i això no s'ha fet cap esforç perquè les mares que cada dia s'aixequen pensant que tenen un fill que no coneixen puguin trobar-lo. La nostra democràcia té un forat negre inadmissible en qualsevol democràcia. No ho acceptaríem en qualsevol altre cas i, a més, no som conscients com a societat, no tenim incorporat en la col·lectiva que aquest és un tema que tenim que resoldre. I, per tant, van passant els anys amb la idea de que les mares es van morint i el tema quedarà arxivat i ocult i no forma part del dia a dia del neguit col·lectiu. El cert és que es porta parlant molt de temps, s'han creat múltiples associacions, s'han intentat moltes estratègies. La darrera que vaig intentar amb la Laura Rossell, senadora d'Esquerra Republicana, quan jo era senador, va ser crear una ponència al Senat. Van intentar veure negre sobre blanc que havia passat, amb la idea que teníem que fer com una mena de comissió de la veritat, que sapiguem què hi ha, perquè al final actuar no pot ser tan complicat. S'han comès uns crims, alguns senyors han robat nadons, mirem de localitzar quina documentació hi ha, fem investigació amb els Mossos d'Esquadra, amb la policia, amb la Guàrdia Civil, localitzem què ha passat i mirem de fer uns protocols que permetin aquesta resposta. Diputació de Barcelona, la maternitat ho ha fet prou bé, hi ha instat un conjunt de protocols que amb la documentació que ells tenien del pavelló rosa, on anaven normalment les dones de moral dubtosa i les prostitutes, doncs allà ha pogut fer alguns retrobaments, però no hi ha hagut una operació conjunta d'estat, una estratègia per resoldre aquest tema, una estratègia pròpia del que els juristes de dret humà diuen de justícia transicional. I el tema ha quedat allà parat i acabo amb aquesta idea. Estem parlant, pels càlculs que tenim, d'aproximadament 200-300.000 nens robats. Ja sé que la diferència és molt gran, però és simplement una aproximació valorativa. Dels que havien estat separats dels seus pares abans dels anys 40, el jutge Garzón parla aproximadament de 38.000 nens. Però després, si veu tots els nens, totes les persones que van passar per les cases del Patronato de Protecció de la Mujer, les adopcions que es van fer a Espanya i tal, el càlcul es situaria entre 200 i 300.000 nens robats a Espanya fins a final de segle. És una xifra d'una magnitud escandalosa com que s'actuï efectivament. No? I aquí, i acaben aquesta idea de les grans resistències, és que moltes institucions d'aquestes institucions, orfanatos, cases d'acogida, centres de protecció de la mujer, estaven gestionats per l'Església i per algunes ordres concretes de l'Església. Això jo crec que no ho hem de considerar documentació privada. Els arxius segurament, perquè en aquest país i en les dictadures i en aquests estaments normalment no els gens en papers, s'estava fent una funció pública, cobraven per fer-la, els orfanats, aquestes cases, cobraven uns diners de l'Estat per poder fer aquesta tasca, per cada nen que tenien cobraven. Per tant, hem d'entendre que estàvem fent una tasca pública i per tant que estem davant de documentació pública, segurament sense canviar cap llei ja tenim els mecanismes per poder actuar i ens costa molt actuar. Tot aquest tema està per sobre d'ideologies, de partits, de qüestions polítiques. Estem parlant d'un tema de primer ordre humanitari. Insisteixo, hi ha moltes mares que no han pogut tenir una vida normal i no la tenen. Tenim un deure, no hi ha la reparació històrica amb el paper de la dona amb el franquisme, sinó amb cada una de les persones que no els podem explicar que en institucions públiques, en hospitals, en orfanats, us han robat el vostre fill i ara, si voleu, investigueu vosaltres, busqueu-vos la vida.
això no té res a veure amb la funció de l'Estat. És un deure democràtic, ètic, moral, de primer ordre, per tant, i insto a tots a que ens mobilitzem. Gràcies. Pel conveni que vam signar, perquè des de l'Observatori de les Desaparicions Forçades de Menors ens feia molta falta per la necessitat de saber com ens tenim que adreçar, cap a on podem anar, per on tenim que buscar segons quins documents. I ells van ser molt valents i es van posar al nostre costat. Per tant, públicament els vull donar les gràcies per aquest conveni tan xulo que vam signar. La Lourdes, des de que la conec, també sempre la tenim a disposició, o sigui que moltíssimes gràcies també per lo que és el Servei Territorial de Cultura de Tarragona, perquè ens esteu ajudant a visualitzar tot el que realment ha passat. I des de l'Observatori, Santi, doncs, què t'hem de dir? Que si no fos per tu, l'Observatori no existiria i no estaríem aquí. Per tant, o sigui, per mi avui el poder formar part del Dia Internacional dels Arxius és un dia molt bonic i, per tant, poder parlar de tot això que estem parlant, d'aquesta Espanya fosca, de tota aquesta foscor, d'aquestes ombres, com li he posat el nom al Ricard, no? De tindre sempre tot allò que està amagat, tot allò que sempre tenim que estar buscant a saber com. No? Catalunya és veritat, com ha dit la Núria, que vam ser pioners l'any 2020, va costar moltíssim, va ser una feina de xinos, però vam aconseguir la llei catalana de desaparició forçada de menors. Amb aquesta llei hi ha punts molt importants. Un d'ells ja va dir la Núria, que era obligar a l'Església Catòlica a entregar la documentació que tenien referent a tots els parts al que ells havien assistit, per dir-ho d'alguna manera, les diferents maternitats i institucions. Tenim que tindre en compte que fins a l'any 1990 a tots els hospitals públics i privats d'Espanya hi havia una ordre religiosa que el dirigia. O sigui, no s'escolaritzen els hospitals a Espanya fins a l'any 90. I aquí sí que jo vaig fer una troballa quan estava investigant la tesi i que els arxivers també els va fer molta gràcia quan els hi vaig explicar, que és les mares que parien a Catalunya amb més de 50 anys primerenques. I tenim una mitja de 14, 15, 16 senyores a l'any de més de 50 anys que parien per primera vegada quan portaven més de 30 anys casades. I a partir dels anys 90, que és quan se secularitzen els hospitals i que a més entren tot el que són les tècniques de reproducció assistida, doncs en vez d'augmentar els casos, disminueixen. I a partir del 90 doncs tenim una, dues senyores de més de 50 anys que varia per primera vegada. Això la llei catalana contempla i diu que ho té que estudiar d'ofici. O sigui, hi ha un article sobre aquest punt que diu que això es té que estudiar d'ofici. Per tant, en algun moment els noms d'aquestes senyores sortiran arxivísticament, els haurem de trobar i s'haurà de fer una prova d'ADN d'aquesta senyora amb el seu fill o filla per veure si realment és el seu fill o pertany a una altra persona. Perquè una de les coses que feien, en funció del que es pagava, era registrar els fills com a parits de la mare que no l'havia parit, de la senyora que fingia coixins o embaràs. Per tant, aquests nois i noies moltes vegades ni sospiten el que va passar. Per altre costat, la llei també té en compte les mares que van ser forçades a abandonar. La llei d'adopció de l'any 96 diu que
que tota persona adoptada té dret a saber que ho és a partir dels 11 anys si no se li ha dit abans, però que la família li té de comunicar. I a partir dels 18 té que tindre tota la documentació que l'ha portat al procés d'adopció, tot, o sigui, qui són els pares biològics, que ha passat i per què aquesta persona va ser donada en adopció. Bé, aquí, com que teníem vigent el parc anònim fins a l'any 99, l'Estat ho té molt fàcil, diu, eren mares que abandonaven voluntàriament. Per tant, si abandonaven voluntàriament i signaven una renúncia, no tenen cap dret sobre aquests fills. Hem pogut demostrar, com havia dit el Santi, que moltes d'aquestes dones van ser forçades a l'abandonament. A l'abandonament o en no pogués treure la criatura de la institució. Hi havia una llei que els permetia fins als 3 anys, una llei que ve de l'any 40, que aquesta llei permetia que les mares empresonades poguessin tindre els seus fills fins a l'edat de 3 anys amb elles. I a partir dels 3 anys els hi podien retirar, abans dels 3 anys els hi podien retirar la criatura. Tot això va ser perquè el Vallejo Nájera va deduir que era més econòmic alimentar la mare amb pa sec i aigua i caldos d'ossos de saber de quins animals i que aconseguir llet. I per tant, per poder fer la Nueva Espanya, doncs havien de tindre jovent, per dir-ho d'alguna manera. I per tant, si aquestes mares els amamentaven fins als 3 anys i a partir d'aquí passaven a una nova família, aquesta criatura no tenia record del que havia viscut. Es va crear una ordre a 4 de desembre, una ordre ministerial a 4 de desembre de l'any 41 que permetia destruir, si és que la tenia, la documentació de registre civil que vinculava a la criatura amb aquestes mares. I aquesta llei està vigent fins a l'any 86 que la deroga Felipe González. Per tant, teníem un sistema que qualsevol dona aplicant aquesta llei se li podia retirar la criatura i passar a ser donada en adopció. Com que a més se li aplicava que se havia acogido al parto anónimo, teníem una criatura sense cognoms i sense identitat preparada, per dir-ho d'alguna manera, per ser inscrita amb el nom dels pares receptors. Tot això, penseu que no s'arriba a derogar, o sigui, el parc anònim no es deroga fins a l'any 99 per una sentència del Tribunal Suprem que la declara inconstitucional. Al mateix temps, el que ha dit el Santi, quan els hi faltava una criatura, perquè de vegades portaven en paral·lel una mare que estava embarassada, però aquesta mare s'arrepentia d'entregar-lo, o simplement la criatura es moria perquè de nadons se'n morien, necessitaven una criatura, perquè si tenim una senyora que ha pagat 1 milió i pico de pessetes de l'època, fingint un embaràs amb coixins, i se li havien complert els 9 mesos d'embaràs, havia de parir fos com fos. Per tant, jo sempre dic que no precisament en l'entorn de la pobresa, sinó qualsevol dona que arribés a parir en un hospital que en aquell moment hi havia una demanda, podia ser víctima de que se li comuniqués la mort del nadó i aquest nadó passa a ser parit per la senyora que l'estava esperant a l'habitació del costat. Per tant, estem davant d'inscripcions de criatures com a fills biològics de mares que no els van parir. I això ho tenim documentat i ho podem demostrar. Per l'altre costat, també tenim nadons desapareguts. I he demanat permís a una persona, però l'altra no la miro perquè no m'ha donat temps, però sé que me'l dona, el permís per parlar-ne. En aquesta sala, de poques persones que som, hi ha 3 víctimes. Una de l'any 57, una de l'any 76 i l'altra de l'any 83 a Tarragona. El de l'any 57 és de Santa Tecla. No consta, no va néixer, no hi ha cap document que ho vinculi. El de l'any 76, de Joan 23, és una criatura que oficialment neix morta,
Però resulta que meravellosament passa a lactància artificial. I el de l'any 83 a Creu Roja no en tenim rastre perquè resulta que el metge el va tirar a la brossa perquè no sabia què fer amb el cadàver d'un nadó. Tarragona, a part dels casos que us acabo de dir, en tenim 9. 9 criatures desaparegudes, 9 criatures que se'ls comunica la mort als pares i que no tenen entrada a cementiri. I que aquesta setmana passada vaig intentar fer una gestió, no diré qui, vaig intentar fer una gestió perquè a funerària, d'alguna manera, em pogués documentar si se li havia comunicat la mort d'aquesta criatura i si la van anar a buscar o no la van anar a buscar. Estic parlant dels 9 casos, que a més tenim autorització de les mares per treballar-los. Em van contestar que la reunió no tenia cap sentit. O sigui, documentar si t'han trucat per telèfon o t'han avisat que hi ha un difunt. I si has anat o no has anat a buscar aquest difunt i l'has traslladat al cementiri, tinguent en compte que fins a 2011 no canvia la llei de registre civil i, per tant, la família no tenia dret ni a veure el nadó mort. Estem parlant de criatures a les que els pares se'ls comuniquen que ha mort. Se'ls diu que ho ha nascut mort o ha mort abans de les 24 hores. Per tant, se'ls considera fetus i fins a 2011 no tenen dret, per dir-ho d'alguna manera, ni a veure aquesta documentació, perquè s'aplica la llei d'archivos restringidos personalísimos i no, o sigui, feto a nombre de i nom de la mare, que és com es tractava, la mare no tenia ni dret a veure aquesta documentació. A partir de 2011, quan les mares poden accedir a registre civil, demanen aquesta documentació, doncs es troben que s'han perdut, que no hi són, o que ja ni estan inscrits al registre civil, o sigui, estem davant de situacions que a la mare se li podria dir, si no fos perquè guardaven la cartilla d'embaràs o perquè tenien alguna o l'ingrés perquè havien parit a l'hospital i tenen la història clínica d'elles, però la criatura no existeix, no hi és, a Tarragona, eh? O sigui, estem parlant d'aquí. Si ens n'anem a nivell de Barcelona, o sigui, a nivell de tot Catalunya, hi ha unes 400 denúncies. I a nivell de l'Estat, denúncies posades passen de 3.500. I ara em direu, tampoc són tants casos. Doncs si agafem l'exemple de Catalunya i ens centrem en que hi ha 400 denúncies entre mares que busquen i fills que busquen. I per l'altre costat ens trobem que només maternitat de Barcelona, com us ha explicat el Santi, casant els llibres que tenen i amb la voluntat d'ajudar, han entregat més de 2.500 identitats, és on veiem la progressió i que moltes persones no denuncien. I no denuncien perquè és inútil. Denunciar, i us ho dic així de clar, no serveix de res. Per l'únic que serveix és perquè aquell senyor, metge, o monja, o comadrona, que havia estat implicat en el cas, si tenia algun arxiu a casa seva o tenia algun document que el vinculava amb aquell part, el destruís. És per l'únic que serveix. Hi ha una clínica a Barcelona que es diu Sant Cosme i Sant Damián. La clínica Sant Cosme i Sant Damián era una clínica que estava davant de l'Hotel Ritz, en plena Gran Via. Allà hi anaven a parir senyores bienestantes i neixien criatures, però neixien com si fossin xampinyons, perquè no hi ha una mare darrere. Quan aquestes criatures han fet la prova d'ADN amb la mare, s'ha demanat la mare que els hi consta com a biològica, ha resultat que no és la seva mare. Per tant, no neixien a la clínica Sant Cosme i Sant Damià. Tenien un protocol establert amb aquesta clínica que, si el registraven com a biològic, els hi entregaven a la clínica. Però si els hi entregaven com a adoptat,
els hi entregaven el dia del bateig a la Iglesia de la Concepció de Barcelona. Es feia tot un acte, tot un bateig, i l'entrega de la criatura per part del metge o la comadrona als nous pares. O sigui, que era algo que es feia públic. Doncs quan aquestes persones que ho van denunciar per primera vegada l'any 91 i el fiscal de Barcelona va dir que hi havia un delicte i que s'havien de trobar les identitats, estem parlant de 2023, que continuen circulant pel carrer sense saber qui són. Per tant, ja no és només les mares que busquen els seus fills que els van comunicar la mort i que no hi ha manera de saber on són, és també la identitat de la persona que està circulant pel món amb una identitat que no és la seva i que no és una adopció legal. Estem parlant d'una adopció il·legal. A mi, quan em van entregar el dia 31 de març aquí a Tarragona, em van entregar el diploma al mèrit cívic, l'Ajuntament de Tarragona, que a més em va fer molta il·lusió, el discurs d'acceptació, vaig dir una cosa que, si us sembla, us la tornaré a repetir. Tots heu vist la imatge de l'Anna Obregón en la silla de ruedas saliendo de l'hospital amb la pulsareta identificativa com si hagués parit ella amb la nena en braços. Aquesta nena té tres mares. La mare donant d'ou, la mare gestant i la mare que li consta com a mare biològica. A nivell d'Estats Units, la gestació subrogada està permesa. Jo no vaig entrar ara si és legal, no és legal, està ben fet o no està ben fet, perquè a més estem parlant d'un altre país. Però aquesta nena ja està a Espanya. I aquesta nena s'ha de registrar. I aquesta nena ve amb una documentació que diu que la seva mare és la senyora García Obregón. I per tant, aquesta nena, por el bien del menor, seguint la legislació espanyola, serà registrada com a filla biològica de la senyora Obregón. Quants nens ens arriben a Espanya? Perquè en aquest cas ha sigut públic, perquè com que ho ha convertit en un negoci, doncs tots ens n'hem enterat. Però quants de casos hi ha que venen de la Índia, d'Ucrània, de Romania, d'Estats Units? Quants nens ens arriben anualment a Espanya que són registrats per el bien del menor com a fills de qui no són? Estem davant de que no hem acabat amb el tràfic de nadons. Per desgràcia, continua. Li canviem el nom, perquè primer a les presons va ser la repressió a les mares republicanes. Després vam passar al condicionament d'abandonament per part de les mares solteres. Després vam passar ja en democràcia, que com que no tenien cap escrúpol i ja tenien el negoci muntat, vam passar a les falses defuncions. I avui en dia estem comprant nens a fora. Adoptar legalment és un acte d'amor. És un fet que si hi ha una criatura desemparada i hi ha una família que el pot acollir, perfecte. Però la documentació ben documentada, perquè si la nena de l'Obregón, en aquest cas no tindrà problemes, perquè com que ha sortit tot a premsa ho sabrà tot, però un cas com la nena de l'Obregón, el dia de demà li surt una malaltia congènita, poder saber d'on ve. S'està donant ja un cas a la Xina. Els casos de nenes que van ser adoptades a la Xina. Clar, tothom pensem que aquelles nenes són d'uns orfenats, que tothom anava, o sigui, qui anava a adoptar-les, se n'anava a la Xina a través de... Bé, doncs ja s'ha descobert que hi ha màfies al darrere. Xile està descobrint actualment que durant la dictadura de Xile molts de nens van parar a Suècia. I ara, precisament, amb la intel·ligència artificial, com ha dit la Núria, ja hi ha una associació a Xile que està començant a treballar amb la intel·ligència artificial amb la finalitat de poder fer tota la xarxa necessària per trobar tots aquests arxius. Perquè els arxius existeixen.
el doctor Garrido Lestatge, que és la persona que diu que els nens s'han d'identificar amb la mare al moment de naixement, amb la huella dactilar, perquè la huella està formada als 6 mesos d'embaràs i és per tota la vida, ni que ens cremem el dit, torna a sortir la mateixa. I els hi dona per prendre la huella plantar, quan la huella plantar, als 2 dies, aquell nen, quan hi ha estirat, o aquella nena, quan ha estirat el peu, ja és diferent. Per què no agafem la huella dactilar? Doncs continuem amb la huella plantar. Gràcies a Déu, avui en dia, davant de dubte, tenim l'ADN i, per tant, això ens salva, no?, d'aquestes situacions. Però a Espanya no tenim un banc d'ADN, no tenim una base d'ADN. Nosaltres, a l'Observatori, tenim un banc d'ADN propi, petitó, perquè el que fem és contrastos d'ADN. Quan hi ha un possible retrobament, el que fem és contrastar a l'Hospital Clínic de Barcelona. Però som els únics que ho tenim. No existeix una base de dades potent com tenen a Argentina, que tota persona que sospita que pot ser robat o que li han pogut prendre un fill pugui depositar el seu ADN. No ho tenim. Doncs ens estem basant en les bases de dades americanes. Estem fent els ADN als Estats Units i gràcies a aquests ADN s'estan fent retrobaments. Però estem treballant, doncs, ja ho veieu, o sigui, una ponència que s'ha fet al Senat està, a la brossa. La llei catalana de desaparició forçada de menors, una llei superpotent, està sense reglament. I se la passen d'un departament a l'altre perquè no s'han tingut que els de justícia, que si són els d'interior, els d'interior, que si els de salut, els de salut, que si... I se la van passant, últimament el volia agafar el director de Memòria Històrica. I li vam dir, i les mares de democràcia què fem? Ah, clar, doncs estem en aquest punt. No, no és una patata calenta que se la va passant d'un departament a l'altre i que no anem aclarint res. Tot i amb això tenim llei i estem treballant en la llei. Però a nivell d'Espanya ni està ni se l'espera al moment d'ara. O sigui, en el moment en què hem anat a eleccions, torna a caure tot i tornem a començar. Llavors, si em pregunteu, són necessaris els arxius? Sí, sí. Per mi són vitals els arxius i els ADNs. I és l'única manera que tenim d'anar buscant, fent de fura, i anar buscant, i anar trobant, i anar casant documentacions. Com a final us dic, perquè clar, ja he vist que us he posat les cares, us van canviant, perquè és un tema que va posant de mal humor, que els retrobaments són preciosos. Quan tenim un retrobament ens canvia, ens dona la força i ens dona l'alegria i la vitalitat, no, Santi, per continuar. La majoria de retrobaments són privats, perquè la persona un cop troba la seva identitat o la mare troba el fill, tenim que pensar que aquesta persona té una altra família que s'ha de respectar, perquè és la família que l'ha criat. L'hagi comprat o no, és la família que l'ha criat. I per tant això s'ha de respectar. I com que la justícia no ha ajudat ni en un sol cas, perquè no n'ha resolt ni un, les famílies acaben dient, mira, fem un pacte entre nosaltres, ja ens arreglarem, ja veurem com ho fem, però no surt a la llum. Exemple d'això és que en els 2.500 casos de maternitat, públicament n'ha sortit un. I també us diré que de maternitat ja hi ha hagut dos retrobaments de dues mares que van ser forçades a abandonar, que gràcies a la llei catalana han depositat les dades i se'ls ha comunicat als fills que les mares l'estaven buscant i s'han produït els retrobaments. Per tant, feina se n'està fent. Però des de l'Observatori, el conveni que vam fer precisament amb Arxivers Sense Fronteres va ser per demanar-los ajuda i jo us el torno a demanar públicament. Necessitem que ens digueu, doncs això, a on podem anar, com podem buscar, com podem trobar, no? Perquè ens ajuda moltíssim el saber cap on podem anar. Moltes gràcies. Thank you.
que tenim un micro sol i anàvem fent una ballada qüestió cap a l'altra. Escoltem, han sigut uns relats molt, molt interessants que ens han fet pensar tots. Jo ara volia demanar si hi ha algú del públic que vulgui intervenir, vulgui preguntar, vulgui plantejar alguna qüestió. Una pregunta, alguna qüestió, una intervenció? Jo voldria fer una pregunta. La recerca, com s'inicia? Perquè jo soc arxivera. Llavors, entenc que com a arxivera judicial, com és la Núria, allà tenim, jo crec que tinc un minifons de vots, fundaments. Però clar, jo penso que la recerca primera hauria de ser els hospitals, no? O és el m'equivoco, no? És a dir, no? No t'equivoques. A veure, inicialment el sistema que hem pensat sempre és una denúncia de la sospita de la desaparició. O sigui, el primer és veure-la nosaltres com a entitat. El que fem primerament és veure si aquell relat que ens està explicant aquella senyora o aquell fill o filla té té sentit, té una base. A partir d'aquí, el que nosaltres sempre recomanem i ho continuem recomanant, tot i que no serveix de res, és la denúncia, sigui davant de la policia judicial, sí, sigui davant de la policia judicial o sigui al jutjat de guàrdia directament. Mossos d'Esquadra no n'agafa, tampoc ho entenem, perquè no es pot anar. A Catalunya no podem, tinguem una llei pròpia com tenim, no podem anar als Mossos i denunciar un cas així. Llavors, a partir d'aquí, entren a demanar la documentació. Per què? Ens trobem que si la documentació que demana la mare, per exemple, la mare pot demanar a l'hospital la història clínica, i la història clínica d'ella li dona, però fins a un punt, perquè hi ha documents que estan restringits i no hi ha manera. Per exemple, un cas concret, un X, el que t'he comentat de Joan 23 de l'any 76. Si hi ha un document que diu a la mateixa fulla de part que la criatura passa a lactància artificial i aquesta criatura no té una entrada cementiri, doncs en algun moment aquesta criatura es perd, sigui dins del mateix hospital perquè no es baixa a la morgue, posem per cas que es mori, ¿vale? No s'ha baixat a la morgue, no s'ha documentat correctament, o sigui, a on està aquesta documentació? Això es demana judicialment. Doncs el jutge acaba arxivant dient que si es devia equivocar l'infermera a l'escriure que havia passat a lactància artificial i que devia parlar d'un altre nadó. O sigui, no ajuden. Els jutges no ens estan ajudant. Fiscalia no ajuda. Fins a dia d'avui no ens ajuda. Llavors, busquen el sistema d'arxivar, de treure's el problema de sobre, arxius provisionals. En un cas concret va haver un metge que va declarar que ell no sabia el que era un lligall d'avortament i que per tant havia tirat la criatura a la brossa. El jutge arxiva dient que hi ha graves irregularidades en el proceso, però arxiva el cas. Se posa un recurs a l'audiència dient, bueno, doncs comprovem si a nivell de registre civil aquest metge feia o no feia lligalls d'avortament. Jutge del registre civil, no procede la pregunta. Doncs estem sempre, o sigui, els retrobaments que s'han fet són perquè el fill i la mare s'han acabat trobant, sigui per ADN, sigui doncs perquè ara vaig a dir una cosa incorrectament, però les que ho han tingut més fàcil són les mares que voluntàriament van abandonar, perquè aquestes van signar la renúncia. I per tant, aquestes mares, com que estan identificades a nivell del registre civil, doncs aquestes mares han sigut les que ara, al cap dels anys, s'han trobat amb un fill. Però totes les que oficialment es van acollir al parto anònim o que no s'hi van acollir, totes les que no van voler signar la fulla de registre, o sigui, de renúncia, aquestes dones no existeixen. Llavors, justícia, si ets d'aquí de Tarragona, o sigui, ens aniries molt bé que ens ajudeu, o sigui, no us... Hem tingut peticions a través del registre civil. Sí. És el
registre civil ha vingut a l'arxiu de Mitjans de Reus a demanar-me el nom de la mare, es posa el nom de la mare, i a través d'aquí trobes la fulleta rosa. Clar. I llavors jo a partir d'aquí ja no sé què passa. El registre ja no sé. Fulleta rosa. Mira, Pere, perdona un segon. Tenim una fulleta rosa que fa 4 anys, Montse, que la tenim al sol. 5 anys. Vam demanar la fulleta rosa, és que ja la identifico, em sap greu, Montse, però és que el de la fulleta rosa m'arriba a l'ànima. La fulleta rosa, del cas d'ella, el vam demanar fa 5 anys al Registre Civil de Tarragona. Ens van contestar que no tenien arxiver per buscar-la. Sí, sí, però fa 5 anys. Hi ha una persona que... 5 anys. A veure, arxiu judicial tampoc es ven per tirar coets. Ja. Però 5 anys, que jo és el que li dic, te la tenen al sol, està la fulla al sol, allà perquè es faci vella, o el ros aquell sigui menys, la tinta es vagi desfent, i llavors ens la donaran que no la podrem ni llegir. Però estem davant d'un cas que el nadó no existeix. Llavors, clar, quan veus un cas, hi ha vegades que hi ha mares que me lo robaron. I quan veus la documentació dius, és que està claríssim que aquest nadó es va morir, perquè està tot documentat. El cementiri de Reus funciona de pel·lícula. O sigui, les exhumacions que hi ha hagut, una crec que n'hi ha hagut, que coneguem. El cementiri de Reus, perfecte. Cementiri de Tarragona, no es pot exhumar res. Clar, si tu tens una entrada, hi ha un dubte de que aquella criatura que està enterrada és aquella, per què al cementiri de Tarragona no es pot accedir? Demanes consultar arxius de Creu Roja, et diuen que estan contaminats els arxius. Clar, jo penso que el filó ha de ser la documentació dels hospitals. Clar. Sigui Santa Tecla, sigui Sant Joan de Reus, per exemple. És aquí. No, sobretot té que haver-hi una investigació judicial. Si té que haver-hi un jutge que digui que va fer una investigació i el jutge que li diuen com no sabem com continuar la investigació, arxivem provisionalment i tot queda a càrrec de les famílies. De la persona. I la persona es troba davant d'això en coses molt, molt rares. Per exemple, si s'inunda una part de l'hospital on no hi ha els arxius, et diuen que precisament les teves són les que s'han mullat. A vegades anar a demanar informació serveix perquè la informació desaparegui. I passen coses molt rares. L'Enrique Vila ens explicava, en el cas d'una noia de l'orfenat de València, com després de que diverses vegades la monja encarregada de l'orfenat n'hagués pogués saber qui era la mare d'aquesta nena i no hi ha ninguna documentació i no teníamos archivo i nos dejaban las niñas en el torno i tal, quan surt del judici la monja s'apropa a la nena ja una senyora i li diu que sirve de consuelo, tu madre se parece mucho. Aquesta nena queda absolutament bloquejada i desposada. Però és que passen coses molt rares. Una mare va a fer-se la prova d'ADN, identifiquen un nen amb el que té molta coincidència. I li diuen, de manera espontània, truca a l'enfermera i diu, mira, el dia següent li expliquen que no, que hi havia un nen. Va a un altre laboratori i li torna a passar. I en un quart laboratori, al final ella averigua com localitzar el nen, li diuen el nom, no sé què, per Facebook el troba, ve amb nosaltres a l'Hospital Clínic, que li fa la prova d'una manera absolutament objectiva, si t'envien diferents autors, no sé què i tal, i efectivament són mare i fill. Doncs algú en laboratoris privats, molts d'ells en mans de persones molt vinculades religiosa i ideològicament, doncs quan veuen que hi ha alguna cosa vinculada a això, donen l'alarma i els temes desapareixen. Llavors hem de tenir una primera inversió, una comissió de la veritat, saber què ha passat, demanar tots els arxius. Els arxius d'aquestes institucions tindrien que estar ja en mans de l'autoritat pública o confiscat per la policia. Això Bèlgica ho ha fet en algun moment. Aquí a Espanya continuen estant amagats, no sabem a quin racó d'algun arquebisbat, i sobretot utilitzar policia i Mossos per fer recerques. Perquè si no és en mans privades és quasi impossible. Només una coseta. Això que comentaré de la Comissió de la Veritat, dir-vos que així com en uns llocs ja s'ha fet, Àfrica,
Sud-amèrica, Àsia, per tot arreu hi ha comissions de la veritat i aquí encara hi ha la plataforma per la creació d'una comissió de la veritat. I aquesta plataforma fa anys i panys que està lluitant per poder crear aquesta plataforma. Sí, ai, aquesta comissió. Però inclús, si no es vol fer de tot el tema del franquisme, no sé què, hi ha una llei de memòria, com amb el tema dels nadons robats, l'única possibilitat és fer una investigació acadèmica, científica, impulsada per l'Estat per saber què va passar. Si alguns van explicar que només són uns 3 o 4 mil casos i tal, doncs si és així quedarem tots tranquils, que s'investigui què va passar, que es recuperi tota la informació d'aquests centres de protecció de la dona, es faci una recerca i a partir d'aquí ja les víctimes que vulgui demanaran les dades, es farà una investigació i tal. El primer seria recollir tota la informació que el que passa és que a dia d'avui, o sigui, penseu que les primeres denúncies són de gener de 2011 i a dia d'avui els pocs documents que hi havia del Patronato de la Mujer, del Patronato de la Merced, del Patronato de San Pablo, de clíniques privades, tot això ha desaparegut. O sigui, a qualsevol mitjà que feia segons quines coses, el jubilar-se és que ho va destruir, és que no se'n recorda de res. Però la dictadura s'ho documenta molt tot. L'altre dia a l'alcohol de mitja m'explicaven que a Madrid, de tots els legajos d'aborto que s'havien fet, tenien un arxiu que estaven guardats. Sí. És una via. De moltes institucions tenen arxius múltiples. Hi havia una còpia a Protecció de Menores, una altra al Patronat de la Mujer, totes feien hojas autocopiatives i pot haver-hi encara moltíssima documentació que es podria trobar. Per això és important el tema de treballar amb arxivers i veure on està i com es pot accedir a aquesta documentació. La de cementiri segur que existeix. Ja sobre tens raó per això que diu que les dictadures tenen bons arxius, ho acostumen a guardar. L'arxiu de la policia de Guatemala és una mostra, no?, del que es va conservar aquesta documentació. Però després hi ha una pega molt important. Aquest accés als arxius privats, l'Església, bàsicament, les clíniques privades, potser en el seu cas, això és un tema molt complicat, perquè és un tema molt complicat, políticament és complicat i després encara que la llei ho contempli, fer-ho efectiu, diguéssim, complicadíssim. Però són privats, o sigui, era una funció pública que cobraven diners públics per fer-la. En el cas de l'Església. Sí, sí, en el cas, o sigui, la majoria d'aquestes ordres estava portant orfanats, cobrant de l'Estat, cobrant per cada nen, fent una funció pública, els feien un encàrrec, que és com ara que si hi hagués una licitació i es presenta els arxius que són privats. Sí, però la llei de memòria democràtica que es va aprovar fa poc diu que tots aquells arxius públics o privats, però que aquestes entitats hagin obtingut subvencions, hagin obtingut diners de les institucions públiques, del govern, de l'Estat, doncs, que han de ser accessibles. Això sí que aquesta llei... I sobretot jurídicament parlem d'un crim de lesa humanitat. Hi ha una actuació conscient, continuada en el temps, massiva, de violació sistemàtica dels drets humans. No cap dubte que això és absolutament imprescriptible d'acord amb el dret internacional. Ens ho han dit tots els departaments de Nacions Unides, ho ha dit el grup de treball de desaparicions forçoses, són les conclusions del comitè de desaparicions forçoses del conveni que va signar Espanya, ho ha dit el comitè del dret del nen, el comitè contra la tortura, el comitè de drets civils, han instat a l'Estat que prengui mesures ràpidament sobre aquest tema. Quan Espanya signa el conveni de desaparicions forçoses i explica que no hi ha problema, hi ha més totes les comissaries en càmera, no sé què i tal, i diuen, bueno, i de les víctimes del franquisme, què m'explica? I Espanya respon, no, jo he signat el conveni el 2010 o 2011, per tant només m'obliga a partir d'aquí. I diuen, no, això és un crim de tracte continu. Fins que no aparegui la persona viva o morta o es tingui notícia d'ella, s'està cometent el delicte. Per tant, tens l'obligació de fer una investigació activa. Això és una jurisprudència que ve dels casos de la llei de punt final d'Amèrica Llatina, que algun jurista va intentar dir que només és una pràctica d'Amèrica Llatina i no europea, en el cas Pinochet, quan va ser detingut, i el Tribunal Europeu de Drets Humans, en les desaparicions a Xipre,
de Grècia contra Turquia, en aquesta sentència, ja deia que a les desaparicions forçoses, fins que no se sap què ha passat per la, amb la persona, si l'han llançat al mar, si apareix el cadàver, si apareix viva, s'està cometent el delicte i, per tant, hi ha l'obligació de l'Estat de fer una investigació activa. Cosa que aquí no està passant. Sí, sí, és així, és així. De tota manera, hi ha determinades qüestions. Potser són les pràctiques, doncs, fortunament delictiva, o delictiva directament, no? Però als Estats els costa molt. No? Per exemple, la llei de la classificació de documents secrets a Espanya, que s'ha tocat, funcioneu amb la llei del 68. I no hi ha manera humana ni divina, com amb les propostes que van sortint, de que això es pugui corregir, es pugui realitzar, no? En la línia del que fan molts altres països d'Europa, no? Per tant, hi ha determinats aspectes que costa molt. I que un jutge pugui autoritzar l'accés als arxius privats de l'Església, com a que ja deu ser possible davant d'evidències de delicte, no? Però no és pas fàcil, això és pas fàcil. Jo que volia preguntar, és quina és la postura del col·lectiu sanitari en part d'això, o majoritària del col·lectiu sanitari, metges, sanitari en general, com s'hi posa, com ho veu? Provem de tarda. Podem provar de tarda. Vam tindre, què van ser, tres reunions, Sílvia, amb el delegat de Sanitat d'aquí de Tarragona, tres reunions, una d'elles, dos d'elles, amb l'advocada de Joan 23. Ens van demanar les autoritzacions per poder accedir a la documentació, perquè tornàvem al mateix, les històries clíniques de les mares les teníem, era el que havia passat amb els nadons, no era. O sigui, la criatura es perdia a partir de la sala de parts i no sabíem res més. Per tant, saber què havia passat amb aquell suposat cadàver i on havia anat a parar quan no tenia entrada a cementiri. Ens van demanar l'autorització de les mares, ens van demanar totes les dades. Hi ha un dia que els hi vam portar, bueno, no, ja va ser pandèmia i va ser per videoconferència, ens van dir que ens aplicaven la llei de protecció de dades i que no demanéssim res més, que no ens ho donaria. Jo, pantalla davant, la veig, assenyalo a la Sílvia perquè ella és la secretària de l'Observatori i és la lletrada de l'Observatori. Simplement li vaig dir, és vostè un poca vergonya, i em vaig desconnectar. Perquè l'únic que vam fer va ser sapiguem les dades que nosaltres teníem. Ens van xuclar les dades. I us estic parlant 2022. Aporteu-les, nosaltres us buscarem, us ajudarem, farem tot. Vam fer una primera reunió amb la lletrada, que ens va dir que sí, que sí, que sí, que accedir, que l'únic que necessitaven eren les autoritzacions de les mares. Els hi aportem tot amb les dades, perquè també serien compromeses, que sí que ho anàvem a buscar. I amb la videoconferència, suposo que els hi van haver que fos videoconferència, però suposo que siguéssim estat presents, o si jo m'haguéssim fet. No, perquè són molt educadets. El problema de l'Observatori és que no muntem manifestacions, no muntem sidrals, sempre anem de bona educadència. Jo aquest dia vaig ser mal educada i em vaig desconnectar, després de dir-li que era un poc a vergonya, perquè realment és el que em va sortir en aquest moment. O sigui, ajuda no n'hem tingut. Tots els retrobaments que s'han fet, com aquest que ha comentat el Santi, és el cas d'una senyora que busca un fill de l'any 81. I per ADN li salta un de l'any 78. I ella diu, no, de l'any 71 no, jo busco del 68. Aquest noi insisteix, queden en trobar-se, en localitzar-se, es parlen, i són els 4 ADNs que diu el Santi que els diuen que no són. Hi ha unes modificacions, o sigui, no quadra de cap manera. Aquesta senyora va arribar a estar fent un curs de peritatge d'ADN, perquè va arribar un moment en què es tornava boja de dir com és possible que m'estiguin dient per un costat que sí, depèn de un laboratori em diu que sí, però a les 24 hores em truca que és que no. I aquest noi havia nascut el juny del 76 a Madrid i ella deia no, no pot ser meu, o sigui, el noi empenyat i ella que no, estava a fer amb un laboratori a l'ADN del seu segon fill, amb aquest noi va sortir que eren germans, o sigui, li sortia el germà, li sortia la mare, però després els dos dies la trucaven, li deia que hi havia hagut un error, tu
portar la senyora desesperada. Fins que vam fer l'ADN a l'Hospital Clínic, va sortir que sí que era la mare, vam fer l'ADN amb els fills i va sortir que eren els germans i vam arribar a la conclusió. Aquest noi està registrat com a fill biològic nascut a Madrid el juny del 78. I aquest noi havia nascut en parto gemelar al gener a Càdiz. Per tant, aquest nen l'havien canviat de ciutat, l'havien canviat de data de naixement i l'havien canviat de mare. La mare no sabia que eren bessons. La mare es pensava que en Bono li van dir que n'havia tingut un. I descobreix, per casualitat, que havia tingut una bessonada. Però clar, imagineu-se, ella sempre diu, buscando uno, encontrado otro. Si passaven aquestes coses que només hauria passat, però sobretot que actualment quatre laboratoris intentin enganyar, vol dir que continua havent una màfia darrere que s'està protegint d'alguna manera per tot el que pot sortir. I darrere d'aquests patronats de protecció de la mujer, d'aquestes cases d'acollida, pues hi havia pues la burgesia de sempre, la gent que manava les diputacions, la gent que en molts casos encara continuen i encara van dient algunes persones que van a veure i a demanar-li documentació, algun dia te podremos dar algo. De momento ten paciencia, no sé, i que ells tenen la documentació. Per això és una barbaritat absoluta. No hi ha, com que deies, hi ha un forat en la democràcia, és un cas de parlament, no? I potser sí, que és l'hora de fer-hi alguna cosa. Jo estic d'acord amb el que tu deies, Santi, això està per damunt de partits i de colors polítics, això és un tema de primer ordre, que per tant, doncs, requereix recuperar aquesta potència que deies que vol fer amb la Laura Castel al Senat i som tots molt conscients que no hi ha una democràcia real, que aquest fet ho demostra en alguns aspectes, aquest concretament, i que encara hi ha aquesta foscor de poder que domina tots aquests nuclis de gent que encara està viva, perquè entenem que tot això va ser perquè havia de vius i aleshores tot això s'amaga, perquè sortiria seria molt i molt gros. Bé, no sé, jo hagués de pensar coses després ja, parlarem, però evidentment tant l'Observatori com l'Arxivers, jo crec que aquí trobareu sempre el suport o recolzament que us faci falta i si ja s'han acordat algunes coses per fer, per tant, endavant. I no sé, aquí hem de ser molt ferms. Hi ha línies vermelles, no? I aquesta mesura, això, no és tolerable, que no hi hagi una xarxa que no està, això. Si no hi és, perquè no hi falta personal, i entenc, perquè ja sabem com estem de personal a tot arreu, doncs es fa el que sigui per localitzar-ho, perquè és un tema de primer ordre i una causa major. Per tant, potser hi ha la persona, però potser algú s'ha de preocupar que això es busqui, doncs perquè és un cas de primer ordre, no? I potser quan comencem a endreçar això, potser anirem avançant en un país més democràtic. Ja està, no es volia deixar, perquè clar, va, ja la cosa va provocar tant, que dic, va, va. El darrer llibre que hem fet des de l'Observatori, que aquí dirigim la Neu, que es titula Trauma, Identitat, amb associacions de psicòlegs, expliquen el trauma que suposa per una persona no conèixer la seva identitat. I molts nens i nenes que ja són grans, que amiga meva que fa poc s'ha jubilat i que m'han explicat tota la vida que ho porta molt bé no sàpiga qui són els seus pares, que els pares adoptants són els que ella estima i que tota la vida ha sabut que era adoptada i no li importa i tal, i de repens se't desmunta i et diu és que jo no puc viure ni he viscut un dia normal sense saber què era i per què em van deixar i per què no m'estimaven i què va passar i necessiten simplement a ell una petita dada per reconstruir-se personalment. És que no saber quins són els teus pares et provoca un neguit permanent, ja no dic per una mare no saber on està el seu fill. Alguna qüestió més? Algú vol intervenir? Alguna pregunta? Una recomanació, la tesi de l'Aneu està en un llibre que porta un títol molt eloqüent, jo crec que estaria bé que expliquessis el títol,
Bé, és un llibre que el podeu trobar a biblioteques de Catalunya, tenen exemplars, perquè és un llibre que no està a la venda, perquè es va esgotar i amb l'editorial va ser quan vam entrar en temps de pandèmia i vam decidir que fer una tercera edició no els hi sortia a compte i per tant no el busqueu perquè no existeix. El llibre es diu No llores que vas a ser feliz. I el fet ve perquè el nom el va veure l'editor perquè fullejant la tesi va trobar la carta i li va cridar l'atenció. És una carta que està escrita en vers, està escrita a màquina i en vers. I quan algun fill de Peña Grande, de la maternitat de Peña Grande de Madrid, anava i preguntava, vull saber qui és la meva mare, cuya maternitat és la que ha dit el Santi, que es va tancar el patronat de la dona arrel d'una nena que es va suïcidar, tenia 14 anys quan es va tirar des del segon pis de la maternitat de Peña Grande, per l'ull de l'escala es va tirar perquè li van prendre el nen i ella el volia tindre. I estem parlant de l'any 83. Llavors li van prendre la criatura, ella no ho va suportar, es va tirar per l'ull de l'escala i es va suïcidar. I aquest va ser el fet que va condicionar el tancament d'aquesta maternitat. Hi havia hagut dos incendis. Hi havia hagut dos incendis, els arxius, per trobar qualsevol cosa a nivell d'arxiu és horrorós, però sí que quan un fill demanava insistentment que volia saber qui era la seva mare, doncs casualment havia deixat una carta. A mi m'arriba la carta perquè estava investigant el que havia passat a la maternitat de Peña Grande d'un noi adoptat amb Vilneus no busquis perquè les nostres mares ens abandonaven voluntàriament. Fins al punt que la meva em va escriure una carta i em passa la carta. La carta es diu de títol No llores que vas a ser feliz. I la carta li diu, escrita en vers i a màquina, que no se'l queda no perquè no el pot tindre ni per ella, ni per diners, ni pels seus pares, sinó perquè no se l'estima. I que tindrà uns pares que no plorin perquè ella no se l'estima, sinó perquè tindrà uns pares que se l'estimaran més que ella. A mi aquesta carta, quan la vaig veure escrita a màquina, a més a baix posa fetge, punts suspensius i un garagot. Em va cridar l'atenció perquè veia una dona embarassada és capaç d'escriure amb tanta crueltat. I parlant amb altres adoptats, clar, comentant, escolta'm que m'ha arribat una carta amb aquestes condicions. En un mes en tenia 4, de 4 anys diferents, escrits igual, o sigui, la mateixa màquina d'escriure, tot igual, o sigui, era una ciclostil. I quan vaig presentar el llibre, me truca una noia i em diu, Neus, jo tinc la mateixa carta, però jo no soc de Peña Grande. Què dius? Diu, jo tinc la mateixa carta de l'any 82 de la clínica La Milagrosa de Madrid, que la carta li van donar als meus pares i li van dir, però si alguna vez pregunta, m'has de la cuenta, le deix esta carta. Si haguéssiu vist la cara de desesperació d'aquell matrimoni dient nosotros queríamos adoptar una niña y lo hicimos todo bien. Sí que nos pidieron dinero, pero nos dijeron que era para el parto de la señora que abandonaba la nena, que no la quería y hasta lo pedimos que no queríamos que el buquetín, no queríamos cambio de regularidad y nos dieron esta carta. Aquella dona plorava, no us ho podeu arribar a imaginar, perquè deia no me puedo plantear que mi hija no sea una niña abandonada, perquè dic que nosaltres no hem fet una adopció ben feta, no? O sigui, te trobes davant de situacions que dius, com el que diem dels arxius, no? Com estirant d'un arxiu vam arribar a trobar 4 cartes iguales i al publicar el llibre una cinquena carta. Llavors, és significatiu tot el que... Doncs això, no estirant un fil, que de vegades no saps ni per què l'estires, vas estirant i et vas omplint. El del cas que us he explicat de l'IDESCAT, doncs em va vindre per un noi que havia nascut l'any 83 a la clínica El Pilar de Barcelona. I em diu, la meva mare em consta com a mare biològica, a mi sempre m'han dit que sóc adoptat, però és que ma mare tenia 52 anys quan vaig néixer.
Això és impossible, això, vamos, és un cas entre un milion. Vaig agafar, vaig consultar l'IDESCAT i em surten una mitja 14-15 casos a l'any. Clar, tot això és el que et va donant pistes de dir és el que ha passat, no? O sigui, personalment, quan vaig fer la tesi, estava davant d'una pregunta de dir, bueno, hi ha mares que diuen que els han robat els fills i no s'ha mort. Com ho podem demostrar si això va ser veritat o no? Pues un dels motius que hi ha és que els fills no han entrat al cementiri, però per l'altre costat tenim fills que estan registrats com a fills de parits per una mare que no els ha tingut. Per tant, o sigui, acabem trobant documentacions que acaben encaixant i que acaben, clar, després amb les proves d'ADN acabes veient que aquesta mare i aquest fill concorden, que és l'únic que, si no hi hagués ADN, és que no podríem demostrar absolutament res, o sigui, és gràcies a les proves d'ADN que avui en dia podem dir aquest i aquest són mare i fill, que crec que ells no ho tenien previst. Hi ha una cosa que també voldria significar, que jo estic segura que els arxius eclesiàstics ho tenen tot, perquè hi ha una cosa que a l'Església l'incesto està molt mal vist, i per tant el fet que es poguessin casar dos germans a nivell eclesiàstic això ho portava molt malament. Clar, si agafem una nena i l'empaltem amb una família i a l'altra família es queda el nen, si aquests dos es coneixen al cap dels anys i es volen casar, estem produint un incesto en coneixement de l'Església. Per tant, aquella nena que s'ha dit nena, per posar un exemple, aquella nena que s'ha registrat com a filla biològica d'aquella mare, d'alguna manera hi ha d'haver un rastre. I a moltes documentacions hi ha una creu potenciada. Una creu potenciada és una creu que té els quatre, o sigui, els quatre punts marcats i a més amb uns punts a dintre per significar que la criatura va morir. Hi ha documentacions de les mares que al cap d'anys encara els hi posen aquesta creu. Per tant, és com una marca, és com els vedells que marquen per anar a l'escorxador, doncs en certa manera, o sigui, les mares també estan marcades i els fills també estan marcats. Quan te vas a fer una prova de DNI a qualsevol laboratori, el primer que demanen és el DNI. I això ens ha cridat sempre l'atenció, dius, per què volen el DNI si m'estic fent una prova privada que l'estic pagant? Doncs la primera dada, ni el nom, és que no et demanen ni el nom, el DNI. I quan dones el DNI, a partir d'aquí, se comença a fer tot el procés i passen aquestes coses. No, hi ha hagut un error, hi ha un cas que s'ha denunciat a Madrid d'una mare que finalment s'ha pogut demostrar que és la seva filla, que, bueno, tenim una persona, una víctima que té un programa d'ADN i juga amb els ADN. Li passes l'ADN i ell va buscant. I li va sortir una mare i una filla i es va posar en contacte. Al laboratori li va negar 3 vegades que eren mare i filla. A la tercera vegada no hi va tocar més remei que confirmar. Aquesta mare va dir, jo això ho denuncio. La denúncia li ha suposat que l'han indemnitzada en 2.000 euros i s'ha tildat d'error humano, perquè el sí, és que és per riure, però estic parlant d'una sentència de l'any passat, eh? O sigui, és que és al·lucinant. O sigui, la sentència diu que el laboratori hacía los cotejos manualmente i que per tant és un error humano. A veure, si t'estan dient que aquesta mare i aquest fill i aquesta filla tenen que coincidir, agafes aquest ADN i aquest ADN, que són 17 marcadors i els compares. Doncs 3 vegades li van dir que no. O sigui, estem davant de falsedats d'ADN, estem davant de pèrdues de documentacions, estem davant de destrucció de documents, estem davant de l'Alzheimer recurrente de quan van a declarar de no me acuerdo, yo no sé, yo no firmé porque me lo pusieron delante. O sigui, el doctor Vela, que és l'únic que es va aconseguir imputar, no se'n recordava de res i havia firmat. O sigui, estem parlant de que les víctimes tenen tota la càrrega de la prova, però a més, quan troben,
doncs el que han de fer és callar i tirar endavant perquè no serveix absolutament de res. Però com a mínim es produeixen els retrobaments. I bueno, doncs aquesta jornada que estem fent avui crec que és important perquè estem posant doncs, molta llum davant de la sobre la foscor, no, Ricard? I estem tots d'acord en que el que hem de fer és ajudar en el que puguem. És veritat que queden moltes ombres, com deia el Santiago, queden moltes ombres, no? I que els arxius tenen molta feina. És veritat que els arxius són el que les administracions i els organismes volen que siguem. Això no ho hem de perdre mai de vista. Els arxius són uns instruments que estem sempre a l'expectativa dels recursos que ens donen i bueno, la cosa funciona així. El que sí que és veritat és que aquest tema té una dimensió realment brutal, no? I ara, després de les intervencions que heu fet, doncs, home, veiem que hi ha unes possibilitats que em refermen encara més, amb allò que us deia, de la possibilitat, la necessitat, potser de que l'any vinent, amb el suport, espero, institucional i entusiasta, doncs, tindrem els recursos per fer una jornada, o jornades, amb més dimensió, més científica, si tant divulgatiu, més científica, i que espero que puguem asseure arxivers sanitaris, puguem asseure arxivers a l'Església també i a totes les institucions que poden portar informació sobre aquesta qüestió. No seria molt interessant, jo penso. Va tindre un arxiver de fa 23 de l'IMO, no ho entenc, no ho entenc, però algú, aquesta advocada que vau parlar, diguéssim. Però el que us va dir, que no sé què, aquesta, la jurídica, la taula jurídica, també el president d'altres. No, cada vegada que se'ls demana podem intentar, però sabeu el que seria molt maco? Que abans de fer aquesta jornada ja poguéssim tindre un retrobament que el poguéssim posar sobre la taula de dir d'aquests nou desapareguts, amb aquest any que ha passat doncs des d'ara fins que puguem fer la jornada, puguem posar un retrobament de Tarragona sobre la taula. N'hi ha hagut, o sigui, tenim un retrobament a Salou i una a Tortosa. Tenim retrobaments reals, de fet, registrats com a fills biològics. No estic parlant d'adopcions irregulars, estic parlant de falsedat documental pura i dura, en fingimiento de parto i tot el que conlleva. No, tres en tenim, no, tres. Ara me n'oblidava un, sí. Tinc aquí l'apuntador que... Tant de bo, sigués el cas, no? Però bueno, aquí a Tarragona tenim la sort de... Si no hi ha res més, jo